Aquest vestit, ubicat a l'entrada de l'edifici de la Fundació Universitària Martí Lomà de la Garriga, és una de les 14 obres que formen part de l'exposició Parelles Artístiques, impulsada per l'associació El Far. Aquest dimecres s'ha fet l'acte d'inauguració d'aquesta mostra, l'última de la 17a edició del projecte Parelles Artístiques. Dos artistes, bueno, una persona que s'hi dedica professionalment o de manera continuada amb alguna de les facetes artístiques, i una persona que no, però que té moltes inquietuds artístiques, col·laboren i bueno, creen una obra conjuntament. És una manera de fer una activitat absolutament comunitària en la que intentem que la gent que té un problema de salut mental s'integri i participi en una activitat directament amb una persona que en principi no el té i aquesta col·laboració doncs, és molt reeixida. Volem ajudar a visibilitzar una realitat que moltes vegades ha estat amagada, com les malalties mentals, i a través d'aquesta visibilització ajudar a normalitzar una cosa que mai havia d'haver estat amagat. Aquesta iniciativa, impulsada el 2006 per Osonament, és una experiència artística vinculada a la salut mental i el seu objectiu és lluitar contra l'estigma que pateix el col·lectiu de persones amb problemes de salut mental a causa de la desinformació i la mala publicitat. Aquesta mostra és la presentació pública de les obres i la culminació del treball fet, però es valora sobretot el procés creatiu que viu cadascuna de les parelles. Yo he hecho pareja artística con Mercé, una muy buena fotógrafa y muy buena artista de la Finlanda. Me ha enseñado una técnica de revelado al sol. Es muy gratificante porque lo que se consigue, ya digo que son fotos que de otra manera no se conseguirían. Son imágenes, todas en vez de un tono en sepia, pues es un tono azul, pero que sí que recuerda a esas fotos sepias de antaño. Les obres que formen part de Parelles Artístiques estan repartides per les diferents sales de l'edifici de la Fundació Universitària Martí Lomà de la Garriga i es poden visitar fins al 27 de març en horari de 9 del matí a 1 del migdia i de 4 de la tarda a 8 del vespre.